A la Diada Castellera dels Xics de Granollers, la de cada diumenge de Festa Major, s'han pogut veure fins a 3 castells de 7 pisos per part de la colla de la ciutat. Un 4 de 7, un 4 de 7 amb agulla i un 3 de 7, a més d'un pilar de 4 caminat i un vano de 5. Però l'actuació s'ha pres com un assaig més per gaudir de bones sensacions amb castells tranquils i de bona estètica. I és que l'objectiu d'aquí a poc més de 10 dies és el de tornar als castells de 8 amb un 4 de 8. Aquesta setmana els assajos m'ha començat a pintar molt bé, hem col·locat aixecador en els 3 dies, hem fet la pinya fins a 15... Vull dir que les sensacions són bones, tenim aquests 4 assajos per seguir treballant, a veure si amb Perllinars podem fer aquest pas. La Diada de Festa Major és sempre especial pels Xics de Granollers, peça importantíssima de la ciutat i de la festa. Per això la colla ha estat més que present a tot arreu durant els 9 dies. Hem fet una setmana espectacular, movent bastanta gent, tant als assajos com a les actuacions. Hem assajat molt per sobre del que avui hem portat a plaça. A nivell d'actuació d'avui, hem sigut un punt conservadors, hem anat a buscar aquests castells que teníem més que treballats, més que assajats, perquè de cara a Llinars, d'aquí 2 setmanes, tenim ganes de fer un passet més i anar a buscar el castell de 8 i recuperar la gamma de castells de 8, que és on volem anar i arribar. La Diada de Festa Major ha comptat enguany amb la companyia de la Colla Castellera de Sabadell i dels Marrecs de Salt.